que són els hereus de la revolució dels anys 50, i per últim es manaria l'esquerra revolucionària, que estaria representada, entre d'altres, per l'organització germana nostra, de lluita a Egipte, que també està jugant un paper important en aquesta revolució, també s'ha de dir. Llavors, el que deia, es produirà segurament en els propers dies una lluita per poder, la caiguda de Mubarak. I, bueno, quina és la naturalesa d'aquesta nova societat que tot just comença a obrir-se a Egipte? Doncs només cal que mirem el que ha estat passant a Tunísia també, a les darreres setmanes. A Tunísia deia, fent caure el Ben Ali, però el seu partit resulta que es manté al poder. Llavors fem fora el seu partit. Resulta que aquest partit no és simplement una organització política i prou, sinó que hi ha tots uns vincles de la classe dirigent que segueixen d'alguna manera clients els seus interessos. Llavors què passa? Doncs haurem d'acabar amb el règim des de l'arrel, no? I això, la conclusió d'això és que el que cal és superar la frontera entre economia i política, no? Això també hi tornaré perquè és el que estem començant a veure incipientment també a Egipte, no? Significa, en definitiva, empènyer cap a una transformació més radical de la societat. Llavors, si això passa a Egipte, que és el país del món àrab amb una posició més dominant, amb una classe treballadora més forta i que ha guanyat en militància en els darrers anys, com hem comentat també, les lluites que hi ha hagut a Mahal els darrers anys també, on a més hi ha moltes inversions estrangeres, llavors tenim el potencial d'una confrontació de classe brutal, que va molt més enllà de la lluita per la democràcia política, no? Llavors estem parlant, aquí, tornant a Trotsky, de la revolució permanent, que és un procés que passa de buscar simplement un règim més democràtic, a Egipte, a perseguir una transformació de la societat des de la base, una revolució social, com deia. Si això comença a Egipte, donada la seva posició dominant a la regió i la seva importància a nivell global, això pot canviar tot l'escenari a nivell mundial. Llavors, per acabar, si volem una revolució permanent, què necessitem? Revolucionaris permanents. En altres paraules, gent que es llenci a construir les lluites, que les faci avançar. Com he dit abans, hi ha socialistes revolucionaris a Egipte, però malauradament són una minoria si els comparem, per exemple, amb els germans musulmans i amb la seva influència que tenen en les lluites. Però una de les coses que estem començant a veure, que estan sorgint en aquesta situació, és la creació d'espais d'organització de base i de classe, que estan impulsant l'emancipació, fer avançar les lluites. Estem veient que s'estan creant comitès de barri al Caire, que a més en els darrers dies s'han sumat també a les lluites per fer fora el dictador, lluites econòmiques, amb vagues a diferents ciutats del país, que també ha estat un factor determinant en la caiguda del dictador, tot s'ha de dir, la lluita econòmica en aquest sentit. Llavors, el que fa falta és que això continuï i que es comencin a controlar des de la base els sectors de l'economia. Però això necessitem a Egipte, però no només a Egipte, ho necessitem també aquí, a l'estat espanyol. Necessitem la unitat de les diferents forces de l'esquerra, a l'estat espanyol, a Egipte, al Marroc, a Tunísia, a tot arreu. El que els fets a Egipte i a Tunísia representen una fractura brutal que posa sobre la taula solucions revolucionàries davant la situació a la qual ens posem i que mostren que la revolució és possible. Abans que la gent comenci a marxar, que a vegades comencen a marxar quan s'acaba la xerrada i tal, us presento, pels que no estàveu abans, aquesta xerrada està organitzada per En Lluita, som una organització revolucionària d'activistes a nivell internacional.